Manel? Manel, espera, sí? Sí, sí. Entra per ahí la reixa. Així fa pudor. No fa pudor. Ai, pudor. Sí que em fa, sí. I està ple de coses, ai, fastigoses. Coses fastigoses, coses fastigoses. Com quina? Com està? Ai, no. Com està? Ai, quin fàstic. I dius que vens molt a jugar per ací? Sí, però no li ho digues a ningú, eh? Xxxt, és un secret. Així hi ha moltes coses divertides. I algunes també que poden ser útils. A mi em fa falta una calculadora. Això és un abocador. Així la gent tira coses trencades. No trobaràs una calculadora que funcione. I tu què saps? I a més, igual el que em fa falta a mi és una calculadora trencada. Llibres! I botons. Ui! I regles. Les metamorfosis! Que interessant! Aquest llibre ens conta els mites romans. Els romans visqueren a les nostres terres fa 2000 anys. Fa 2000 anys? Ells creien que havien molts déus i que vivien a l'Olimp, una muntanya tan alta que travessava els núvols i que amb les metamorfosis anaven transformant-ho tot per fer el món que coneixem. Soc una deessa de l'Olimp i visc en una muntanya molt alta. Per això es diu així aquest llibre, les metamorfosis. Abans del cel i de la terra... Has dit metamorfosis? Sí, sols hi havia una força. Pes mort de coses... Però has dit metamorfosis? Sí, Espera un moment. però espera, què? Espera, espera. Espera. Ah! Eureka! Eureka? Ho he trobat. Però què has trobat? Una pera podrida. Ai, quin fàstic! Això tira-ho, això no serveix per a res. I tant que serveix. Quan una pera està podrint-se, dins el pinyol comencen a créixer unes fulletes i unes arrels que recullen l'aigua de terra. I tot plegat va convertint-se en una xicoteta perera que creix. I al cap d'un temps es tornarà a omplir de peres per a que torni a començar el cicle. Però què vols dir amb això? Doncs que no hi ha un principi ni un final, que les coses no es creen ni es destrueixen, sinó que es transformen. Que eixa aigua, pot ser, abans d'estar així, estava en la mar. I un dia que feia calor, es va evaporar transformant-se en un núvol. I després feia fred i es va convertir en neu que caigué en una muntanya i allà torna a fer calor i es va convertir en aigua que va eixir per una font i algú la va posar dins d'aquesta botelleta. Que és meua. I ara, esta aigua teua va passar a transformar-se en una xicoteta part de mi. El món està ple de transformacions, de metamorfosis. Però tu estàs contant com la ciència explica la natura i els romans ho contaven tot, amb els mites. Però és de veres. Sí, aquest llibre ens conta com animals, muntanyes i fins i tot les estrelles del firmament
Es crearen a partir de transformacions o de metamorfosis. I per què no aprofitem totes les coses que hi ha en este abocador ple de fem per jugar a contar alguns mites de les metamorfosis? Sí. Estem rodejats d'objectes que han perdut la seva utilitat. Però la seva vida encara no s'ha acabat. Metamorfosi! Abans del cel i de la terra, sols hi havia una força. Pes mort de coses desordenades, a qui nomenaren caos. Encara no hi havia aire, i lluitaven el fred amb la calor, la humitat amb la foscor i la llum amb la sequera. I aquesta força es transformà separant les pedres de l'aigua i acumulant cada matèria i ordenant-la per donar-li forma. I es generà una massa de terra formada per serres i valls. La mar dibuixant les seues vores i els cels i els horitzons. I allà s'eleva una muntanya que anà obrint-se pas cap al cel, fins que el seu cim es feu tan alt que els núvols ballaven al seu voltant. Ei! Bon dia! Bon dia! Bona nit! Terra! Aire! Aigua!
Ei, bon dia! Crack. Crack. Crack, crack. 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 Crack, crack, crack. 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 Yep. Ha. Yep. Yep. Ah. Eh? Oh. Mmm. Oh. Oh. Eh? Oh. Nhầm. Nhầm, nhầm, nhầm. Nhầm, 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 nhầm. Oh. Oh. Nhầm, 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 nhầm. Raim, sí. Uei! Hola, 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 hola. Raim, menja, menja, Raim. Sí? A veure. Nyam. Nyam. Nyam, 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 nyam. Oh, raïm bo. Sí. Oh, Que nem on nem i. Ah, ihu. Ja. Oh, nem. Oh, casa. Sí. Casa. Mira. Oh. Bä. Bä. Vine. Bä. Cuchu. Bä. Cuchu.
Cutxu, cutxu, cutxu. Ba. Cutxu, cutxu, cutxu. Ba. Rubia. Rubia. Ba. Ba. Vine, rubia, vine. Ba. Vine. Ba. Rubia. Ba. Vin, rubia. Mira, es rubia. Ba. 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 Oy, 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 oy. Jana. Jana, Jana, Jana. Oh. Sí, Jana. Oh, guapo, guapo. ¡Mua! ¡Oh, oh, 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 oh! ¡Mua! ¡Uy, ay, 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 ay! ¡Mua! ¡Oh, oh, oh, oh! ¡Mua! ¡Oh, ay, ay, ay! ¡Mua! ¡Oh, oh, oh, oh! ¡Mua! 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 ¡Oh, ay, ay, ay! ¡Mua! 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 ¡Yujú! ¡Yujú! Molt bona nit. Quin fred, quin fred. Ai, ai, ai. Quin fred, quin fred. Oh! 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 I ras, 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 ras. I jo. Oh! Nie, nia, nie, nia. Jo! Oh! Fuck, fuck, fuck. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Oh, oh, oh. Fuck, fuck, fuck. Oh, oh, no, no, no. Oh, no, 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 no. Fuck, fuck, fuck. Oh, oh, oh. Jupiter. Oh, Jupiter. Foc! Oh, fuck, fuck, fuck. Oh, fuck, fuck. Calentet, calentet. Oh, pero crema, crema, crema. Oh. Mira, fuck, Oh, fuck. Vora al foc cantarem, vora al foc cantarem, i per la nit dormirem, i per la nit dormirem. Vora al foc cantarem, vora al foc cantarem, i per la nit dormirem, i per la nit dormirem. Iuhu! Ba! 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 Els humans han conegut el foc. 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 Sí, Mercuri. Oh, Minerva. Els humans han conegut el foc i són molt savis. Ja saben parlar. Ja sabem parlar, ja sabem parlar, ja sabem parlar. Lo, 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 lo. Oi! Que també saben cantar. Jo, Apolo, seré el déu de la música i protegiré a músics i cantants. Mira, Minerva, Què? amb això ja m'ha eixit una lletra. Crec que podré composar aquesta cançó. Atenció, escolta atentament. Soc Apolo, el déu musical. Protegiré a músics i cantants.
és Apol·lo, el déu musical, protegirà a músics i cantants. Doncs jo, Minerva, seré la deessa de la saviesa i vetlaré perquè les coses es facin ben fetes. Doncs jo, Mercuri, seré el déu missatger. Jo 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 seré el déu missatger. Ah! Doncs jo, Júpiter, seré el déu de déus, portador dels rajos, els trons i de les tempestes. Ah, un cuc! Metamorfosis! Però si Júpiter ha convertit a un cuc en una papallona. Sí, benvingudes al món de les transformacions i de les metamorfosis! Comença i acaba, ja ens ho deien els romans, la matèria mai no para de canviar. En els mites, les persones, nimfes, monstres i titans, viuen a un món on tot es pot transformar. I un cuquet fa papallona, Serà metamorfosis! una muntanya volcà, Metamorfosis serà! la llavors d'on creix la vinya, Serà metamorfosis! Un núvol del que plourà! Metamorfosis serà! Ei, bon dia! Bona nit. Bon dia! Ai, bona nit. Ei, bon dia! Voilà! Ea! Ira. Això és
meu. Meu. Ha, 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 ha. Ea. Ira, ea. I això, de qui és això? Molt bé. Això és meu. Meu. Ha, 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 ha. Ea. I això. Tot és meu. Ei! Rúbia! Bé. Menja, Rúbia, menja! Bé. Tu. Què? Sí, tu. Això és meu. No. És Rúbia. L'he criat jo. No. És meua. Dóna-me-la o moriràs. Moriràs? Ves, Rúbia, ves. Ves, Rúbia. Ai, Rúbia. Ves, Rúbia, ves. Ine. Tira dins. Dins. Ai, Rúbia. Ai, Rúbia. Ai, Rúbia. Ai, Rúbia. Ai, Rúbia. Ahí va. Ahí va. Això és meu. I tinc molt, tinc. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000... Ben fet. Molt ben fet. Ben fet. Tu qui ets? Jo sóc Mides, rei Mides, i vull or, vull molt d'or. Però per compartir-lo. Ui, no, per compartir no, el vull tot per mi. Mal fet, Mides, mal fet. 9.000, 10.000, 11.000, 12.000... 2 milions de peles! Soc Apol·lo, el déu musical, protegiré a músics i cantants. Soc Apol·lo, el déu musical, i soc un piano mig desafinat. Un humà. Tu, què fas? Jo sóc Mides i conte or perquè en tinc or i perquè vull or. Vull molt d'or. Està bé. Demana un desig. Un desig? Sí. Ja. Vull or. Vull tocar tot or. Vull tocar tot or. Tocar tot or? Sí. Està bé. Concedit. Metamorfosi. Concedit?
Anem a veure. A veure. I... Or! Toque or! Ai, toque or! Ai! Ui! A veure. I... Or! Toque or! Toque or! Ara sí. A veure. I... Or! Toque or! Tinc or! Oi, que tinc fam. Tinc fam. Pega un bram. Marzón! Cuiner! Senyor rei, l'esmorzar. Bon profit. Bo! Oh, tonyina. A veure. I... Ui. S'ha fet or! Ha tocat i s'ha fet or! Ui. Ai, que fam. Ai, el raïm. I... S'ha fet or! Toca or! Ai, quina set! Ai, va! S'ha fet or! Ai, quina fam! Quina fam! Què passa? Mides? Doncs, que tot és or i no puc menjar. Tot és or i no pots menjar? Sí. Mal fet, Mides. Però... està bé, t'ajudaré. Metamorfosi! Mides, cal compartir. Sí, compartir. Ai, t'ajudaré. A veure. I... Tinc... Oi, sí, i... Sí, ja està! A dinar! Uai! Nyam! Buat! Ui! Ui! Ai! Ei! Però, si encara tinc hora i ja no tinc fam i soc ric. Ric i burro. Metamorfosi! Què passa? De què us rieu? Ai, quin mal de cap! Ai! Però si tinc... Ai! Si tinc... Ai! Si tinc... Si tinc... Orelles de burro! Ai, que tinc orelles de burro! No mireu! Ai, ningú ho pot saber! Es burlaran! Ai! Es burlaran! Faré una cançoneta amb açò.
I el rei mig espera avariciós, té les orelles d'un burro pollós. I el rei mig espera avariciós, té les orelles d'un burro pollós. Metamorfosis! Comença i acaba, ja ens ho deien els romans, la matèria mai no para de canviar. Els mites de les persones, nimfes, monstres i titans, viuen a un món on tot es pot transformar. Ni destorba allò que toca, Serà metamorfosi, però l'or no es pot menjar. metamorfosi serà, I ara té orelles de burro, serà metamorfosi, l'avarícia trenca el sac, metamorfosi serà. el rei Mides. Llavors sí que era més baix. Quines orellotes de burro més grans que li havien eixit. I Apolo, des de l'Olimp, no es podia parar de riure. Sí, però les aventures de Mides i desventures encara no s'han acabat. Ah, no? No, mira el que va ocórrer al seu palau al cap d'un temps. Ah, Mira. sí. Oi. Ai, estic indecent. Ai, i em pica. Ai, com em pica. Ai, no puc més. Cridaré al perruquer. Uf. No. Coneixerà el meu secret. Ningú no pot saber. Ai, però em pica. Ai, em pica. No puc més. Perruquer. Sí, senyor rei. Perruquer, em tallaràs els cabells. Sí. Xup! Però del secret que ara veuràs, a ningú res diràs. Moriràs. Moriràs? Sí. És un secret. Ai, talla. A veure... Just. Però quines orelles, no? Quines orelles! Quines què? Ai, què és el secret? Quines celles! Clar. Molt fines. Sí, de família. A veure... Just. A veure... Just. Però quines orellotes! Quines què? Quines patillotes! Sí, dues. Li les refinaré. Sí. Ai, a veure, les patilles. Just. Ja està. I recorda, perruquer, del secret que has vist, a ningú res diràs. Moriràs. Sí, és un secret. Ai, quin secret més gran que tinc del senyor rei. Ui,
Açò ho he de contar, açò ho he de contar. Uei! Perruquer, Sí, què te contes? el rei Mides té or. Però què és el secret? Ai, que em matarà! Ras! Ai! Què? Té or què? Té or. Or? Té or. El rei Mides té or. Or. I joies. Sí. I mobles. Sí. I moltes coses. Sí, però això ho saben tots. Va, Això era. pues quin xisme més poc interessant. Sí, va. Ui, i són enormes, i són peludes. Són enormes i peludetes. Què? Enormes i peludes l'esquí? Ai, el secret. Les estores. Les estores del Palau del Rei són enormes i peludes. Pues con les de ma casa, de la llana de la meua ovella rubia. Ja veus tu. No, són més peludes, són més peludes. Ai, quin secret més gran. Ai, però això necessita contar-ho. Ai, el rei Mides, per avariciós, té l'esor. No, que em matarà. Ai, però quin desfici. Ai, però necessita contar-ho. Ai, però quin desfici. Ai. Ja sé què faré. Faré un forat a terra, contaré el secret dins, després el taparé i així l'hauré contat, però d'allí no eixirà i ningú no el sabrà. Sí! I ras. El rei Mides, per avariciós, té les orelles d'un burro pollós. I el rei Mides, per avariciós, té les orelles d'un burro pollos. Secret contat. Quin descans. Però quines coses més estranyes que passen per ací últimament. Bona nit. Jo sóc Flatus, el joculatore. Cante i faig riure a la gent, però una cosa em falta, i és que no tinc instrument. Ja ho sé! En faré un? Sí! A veure... Això no sona. Això tampoc sona. Un canyaret! I xiu! I ras. Ras. Una flauta! A veure com sona. Que estrany! Una flauta que parla? A veure què diu! Té les orelles d'un burro pollós! El rei Mides, per avariciós, té les orelles d'un burro pollós? Extraordinari! I tu!
bon dia. Bon dia! Jo sóc Flatus, el joculatore. Cante i faig riure a la gent. I xiutos de casa, que ja tinc instrument. Escoltareu una flauta fantàstica, divina, extraordinària. La flauta que parla. Ei! Tu! Pero si es el rei Mides. Joculatore! Tocaràs sols per a mi. No. Sí. Toca la flauta o... moriràs. Moriràs? Està bé. Tocaré. Anem allà. Hola. I el rei Mides, per avariciós, té les orelles d'un burro pollós. Mentider! Farsant! Iau! Ai! No sóc un farsant. A la presó! No! Sí! No! Ui! Flatus en la presó! Flatus en la presó! Ai! Tu! Calla! Ho aniràs darrere! Sí! És un secret! Ai! Ja està bé! Foc! Que em creme! Això et passa per farsant i per mentider! Ai! No vull cremar-me! Júpiter! Aigua! Ha anat de ben poc! Ha! I ha! Xiu! Tu! Per què apagues la meua foguera? Doncs perquè sóc Júpiter i perquè vull. Està clar? Les orelles de burro! Ara tot el món veurà que tinc orelles de burro! Sí, tot el món veurà que tens orelles de burro perquè seràs un burro. Metamorfosis! Oh, Rubia, pero si estabas ahí, en Palau, vine, Rubia, vine. Ai, Rubia, no saps com t'he trobat a faltar. Ai, Rubia. Ai, Rubia, a partir d'ara no has de patir perquè el rei Mides per avariciós, ara és un burro pollós, i el rei Mides per avariciós, ara és un burro pollós.
Que fort! El rei Mides ha quedat transformat en un burro. Sí, en este món dels mites tot es podia transformar. Sí, però saps què, Manel? Què? En el nostre món, quasi tot també es pot transformar. Ah, sí? Sí, mireu, hem transformat aquest escenari en un abocador. I un abocador en el fantàstic món dels mites. Sí, i un dia avorrit contant una història es pot transformar en un dia ben divertit. Sí, transformem els dies avorrits en dies divertits. Sí, i transformem les coses trencades en coses útils. Sí, i transformem els mons de reis i de déus en un món de persones lliures. Sí, i transformem les coses lletges, injustes o que no ens agraden en coses boniques justes i que ens facin passar-ho bé. Metamorfosi! Comença i acaba i el soleil en els romans, la matèria mai no para de canviar. En els mites de les persones, nimfes, monstres i titans, diuen a un monoclot es pot transformar. I encarem angoix la vida, Serà metamorfosi, que la por no es pot parar. metamorfosi serà, mentre estigues viu brilla. Serà metamorfosi perquè tot ho pots canviar, metamorfosi serà. Espereu. Un moment. Eureka. Eureka? Ho he trobat. Però què has trobat? La calculadora. La calculadora. Però funciona? No ho sé, però... Esta calculadora podria ser un monstre. Un monstre. Sí, un monstre que menjava números. Sí, el monstre 2x2, que menja números i rels quadrats. No, que no sóc de lletres. A mi no. Sí. A mi no. Dividiré i multiplicaré. Gràcies.